Bones, clan. Anem amb les millors i pitjors jugades d'aquesta guerra que ens va enfrontar a Sàtim Ultra. Una guerra realment estranya, en dues parts molt diferenciades. Una primera part nefasta per nosaltres, amb els atacs bastant dolents per la nostra banda, i en canvi ells han llançat atacs on pràcticament ens feien 3 estrelles. Ràpidament se van posar amb una diferència de 30 estrelles de diferència, que ens fa pensar que ens fotrien una mala pallissa. Però varen creure en les nostres possibilitats, varen començar a remuntar, han llançat batalles de 3 estrelles molt bones i vàrem empatar el partit a 46. Finalment vam acabar perdent per 3 miserables estrelles, en la qual m'ho deixen ser per la remuntada que vam fer i per mal inici que... 3 cosetes. Primer, les nostres defenses, si ens fan 3 estrelles, a la pròxima batalla han de dur una en canvis. El que no podem fer és, si ens fan cada vegada 3 estrelles, dur la mateixa aldea a la pròxima batalla. Ens faran 3 estrelles més. És a dir, si aquella aldea no serveix, l'hem de canviar. Hem de proposar coses. Si ens faran 3 estrelles, fantàstic, però tornarem a insistir. Saps? Però hem de seguir, hem de canviar. Estic veient que estan duent a la mateixa aldea, a les mateixes guerres, i no serveixen. Són 3 estrelles segures per control. Anem a posar les coses més complicades. Anem a proposar canvis. Internet està plegat d'aldees, de defenses, ens ho hem de mirar. Després els atacs. Vull distingir una cosa entre un bon atac i un mal atac. Per un mal atac entenc aquell que no està ben planificat, que les tropes que hem triades no són les correctes. És a dir, que només de veure ja, així com hem organitzat l'exèrcit, ja sabem que no hi haurà cap estrella o com a molt n'hi haurà una. Tenim els altres atacs que estan ben planificats i que ens sortiran malament. Això no és un mal atac. Si ens surt malament però l'hem pensat bé, però ja t'he dit, tots ho han passat. El P.K. m'ho full per un costat, la reina m'ho full per l'altre, el Montes s'han trobat bombes... Bueno, això és mala sort. No? L'atac estava ben planificat, però no han tingut sort. Això tot ho hem patit i ho patirem. I a la pròxima ens anirà millor. Però el que hem de mirar de fer és evitar errors que s'estan cometent, que crec que són errors greus, que ja s'han dit, i els seguim fent. És a dir, aquell atac que tu només de veure les tropes ja dius això no anirà enlloc, no ho podem fer. Anem a veure ràpidament un parell d'aquests atacs. Per exemple, Pau. Aquí, la composició de les tropes, com veus, ja me diu que no tindran cap opció de guanyar el partit. Com veus, aquí hem d'aclarir el que volem fer. O atacar amb gegants i mags o atacar amb dracs. Però més clar, els gegants amb els dracs no és una bona composició. És a dir, no fan un bon maridatge. Els gegants han d'anar amb els mags. I els dracs han d'anar tots sols. En tropes del castell, que aquí és una altra cosa. On són les tropes del castell? Anem a la guerra fora armes. És a dir, les tropes del castell on podem aconseguir les millors tropes no hi són. Per exemple, aquí haguéssim anat en Montes i aquesta segurament haguessin estat 3 estrelles. Però la composició aquesta no és correcta. Hem de clarificar els conceptes. Gegants amb mags i els dracs amb Montes. Les pocions de curació, si vas en gegants, són pocions correctes. Però si vas en dracs, necessites eliminar els míssils. Per tant, jo te recomano rajos. I aquesta batalla va acabar fora estrelles. Més d'aquest tipus. Aquí, arquer, el mateix. Aquí, aquesta composició no és bona. És a dir,
10 gegants no són suficients. 62 arqueres és una cosa excessiva. És a dir, els gegants han d'anar armats, més o menys parts iguales. Si vols 2 arqueres per fer els edificis de fora, correcte, 4 o 5 arqueres, però han de ser meitat gegants i meitat mags. I una altra vegada, on són les tropes del castell? Una altra vegada, aquí, en tropes del castell i en montes que t'haguessin donat qualsevol de nosaltres, segurament haguessis fet fàcilment les 2 estrelles. I aquí no em vares aconseguir cap. Hem de clarificar. És a dir, sé que per fer farming les arqueres van molt bé, però a la guerra necessitem tropes les més potents que tenim, que són els gegants i els mags. Un cop més. Àfrica. No, a veure. Aquí. Aquí a Àfrica, pues, un parell de coses. El mateix que he dit als altres. No entenc com podem anar a la guerra sense el castell. No ho entenc. De dir que com si anessis a jugar a les finals de Champions i deixessis en Messi o Ronaldo a la banqueta. No, és a dir, tenim les millors tropes, la possibilitat de bones tropes, aquí en el teu cas, evidentment, són montes, no? I vas fora armes. Després, una altra cosa, ja en la pàgina de Facebook van fer un manual més o manco de com atacar en dracs. Si vas en dracs, ves en necessita destruir aquells missils que estan allà al mig. Estan molt centrats, per tant els dracs tindran problemes per accedir. Han d'anar en tropes terrestres o en sus ratjos. Si t'endús 3 de ratjos, t'haguessis carregat una d'aquelles defenses i atacant en su rei haguessis pogut entretenir les defenses per intentar arribar en sus dracs. I sobretot, t'he posat això, és a dir, per favor, anem a su castell, val? És que si no estan perdent estrelles, que després qualcun de nosaltres ha d'anar a cercar aquestes estrelles que han perdut. Més exemples, ja en posarem un més. Ben paret. Pues, aquí, com veus, dos reals de lo mateix. No duim el castell. Molt bé. La composició més podria servir. És un maridatge també estrany. No hi estic molt conforme, però bé, podria passar. Mesclar mags en montes i amb 2 peques per allà enmig és una estranya combinació, que a vegades pot sortir i a vegades no. Jo, per exemple, així com tinc aquesta aldea, evidentment hagués d'atacar claríssimament amb montes. Montes, poció de decoració i castell. Una altra vegada, castell és fonamental. No sé, és a dir, aquí a Ventura haurien de prendre poques mesures. No podem anar a la guerra fora castell. Aquí crec que ho hem de dir molt, molt clar. I això no ha de tornar a passar. Bueno, deixem aquest i comencem a treure les bones batalles. I vull posar un parell d'exemples que m'han agradat. Intent posar de lo més variat possible. Intent que tothom surti, però bé, és a dir, a vegades no és possible. Una de les alegries que he vist ha estat la Maria. Maria crec que és una de les que ha pres nota de les coses que hem anat afegint, ha recomposat l'exèrcit, ara ataca ja plenament en montes, la composició, com veus, crec que és molt correcta, 34 montes en mags i arqueres,
la màxima poció de curació i el verí pel castell. Treu el castell. Aquí una cosa, Maria. Dus el castell a un cantó. Te fa perdre molt de temps. Si tens les dues pocions de curació, no esperis a tant. Una vegada que el castell t'ha sortit, que el drac i el globo ja els tens de fora, en aquell moment llença-li les dues pocions de verí seguides i te guanyaràs tot aquest temps, sense tenir que sacrificar ni cap arquera ni res. Així que fa perdre un poc el temps, però bé, una vegada que la Maria ha liquidat el castell, llança tots junts els montes, n'hi ha que els llancen en dues fileres, com fan a Maria, per dos costats, no? I a mesura que els montes van avançant, molt ben tirades les pocions de curació, sempre per davant, perquè els montes són molt ràpids, i una vegada que els montes estan fent neteja, sense perdre el temps, per la banda de darrere llança tota la infanteria, perquè va ir liquidant tots els restes d'edificis. Vigila que els montes se vagin curant en les quatre pocions que va llançant. Els montes ràpidament destrossen totes les defenses i per darrere els mags i les arqueres en el rei pues van fent neteja. És una acció. Els que fan molt bé aquests atacs, que són Eric i en Christian, pues ja tenen un nou seguidor, que és la Maria, que els està fent aquest atac és de fàbula. Aquest és un exemple de tot aquell que tenen l'opció d'atacar en montes, és un exemple claríssim. Aquests, els atacs d'en Eric i d'en Christian, crec que si voleu atacar en montes, els heu de mirar. Un altre que vull posar aquí damunt és el de l'alter ego de Jota, Mr. Libre. Cercarem aquest, que és un atac de gegants i mags, el que he dit abans. Si voleu atacar en gegants i mags, mireu la composició, mireu com ataca, i així podreu veure. Llança gegants i al mateix moment llança rompes perquè rompin la murada. Ja té el drac de fora. Treu els mags per destruir el drac i una vegada ja té, ataca ja en la resta de tropes. Els gegants, els mags a darrere i té dos àngels de curació que van curant. Aquí ha optat ell per dues pocions de raig per destruir la torre de mags. És una opció. Jo m'agraden més les pocions de curació que van protegint els gegants. Però aquí, com ell ha solucionat aquest tema amb els dos àngels, doncs m'apareix fantàstic. Totes les defenses estan ocupades intentant destruir el gegant, mentre els mags i el drac per un costat van liquidant la resta de tropes, la resta d'edificis. Això és un exemple bastant bo, molt bo, de com se pot atacar amb gegants i mags. Ja que estem amb en DJ, crec que el mèrit s'ho mereix que traguem el seu atac, si el trob, contra el primer.
Mm? Enciclopèdia. Aquí està. Cant és primer. Cant és líder de salta líder. Aquí DJ ataca en dracs. Dracs i sagüessos per entretenir les defenses. Els sagüessos aquí farien un pot de gegant, de peques, atraient tot el foc enemic, mentre els dracs van fent la seva feina. Si vull fixeu les pocions molt ben triades, 4 de ratjos i 2 de terratrèmol, perquè el que farà serà llançar 2 de raig i una de terratrèmol damunt cada missil, en el qual ràpidament haurà destrossat la meitat de les seves defenses aèries. Comença destruint veus, terratrèmol i 2 de raig, ja n'ha tomat una, ara farà el mateix amb l'altra. I això encara li dona una opció de tenir una altra poció que és de radi. Una vegada que ha destrossat les dues defenses, llançarà la resta de tropes. Les llança per un costat, aquí amolla els montes per intentar arribar a l'altre missil, però els va mullat una mica massa prest. Però ha mullat també els 12 ossos que ja que han atret a totes les defenses. Mentre els dracs ràpidament ja han trobat el centre d'allà, han destrossat això, i ja se troben ja únicament queda un missil per destruir. Realment atacar en dracs en el seu líder era bastant complicat. S'ha de bloquejar un poc. Crec que és meritori aquest atac, tot i que el nivell de rival era molt alt, era tremendament complicat fer les 3 estrelles, però fent-ne dues crec que té molt de mèrit. Crec que valia la pena. Generalment aquest tipus d'atacs en dracs se fan a rivals més inferiors, però si està ben planificat, com veus, i ben organitzat, pues, se n'ha duit 2 estrelles. Finalment, vull posar un atac mega. Si m'ho permeteu la llicència, posaré el meu, que vaig fer en el segon. Promet que per exemple sortirà el 3. Com veus, és una aldea bastant forta. Vaig optar aquí per emplear terratrèmol per rompre les murades, que són de nivell molt alt. Vaig posar els golems en rompemuros per atacar pel centre i que atreure totes les defenses, i ràpidament el que vaig fer va ser posar per darrere els mags, els peques, perquè si us fixeu en la col·locació dels seus reis, faig un atac frontal cap a la posició on tenen els reis. Per què? Perquè els reis atacaran en els meus golems, i en el moment en què ataquin els meus golems, tots els peques i els meus reis atacaran en els seus reis. Per la qual, si estan ben tirats, ràpidament totes les tropes més poderoses les tindré en el centre.
Com veus, ja han entrat tots els meus reis i les tropes golems estan en el centre. Avui s'ha retorat un poc això. I vaig amullant les pocions de curació per tenir els mags més manco protegits, que són els que estan fent la gran destrossa. Mentre les defenses s'atreven pels golems, les peques i els reis, els mags per darrere, els mags i les bruixes van fent net. M'agrada aquest atac, tot i que només aconsegueix 2 estrelles, perquè és contra el segon, que és un nivell 124. Jo soc un nivell sensible i és un nivell 20 nivells superiors al meu, amb el qual me sent particularment satisfet d'haver fet aquest atac. Aquests són els atacs megas que diuen, de Wibis, que més o menys ben llançats i ben organitzats, pues, te poden garantir fàcilment 2 estrelles. I poca cosa més. Com veus, he intentat posar atacs variats, ben fets, és a dir, en gegants i mags, en montes, en dracs i també en golems i peques i bruixes. Espero que la pròxima guerra mos vagi millor i que segons quines errades se corregeixin. Sobretot vull insistir, és a dir, crec que és gravíssim no dur el castell a la guerra. Mos limiten molt i anàvem, com veus, molt mancats de